Estem a Santa Eulàlia de Puigoriol, al municipi de Lluçà, un poble petit amb 250 habitants aproximadament. Tenim l'espai del telecentre amb 10 ordinadors, impressora, escàner, una mica això, llavors l'espai de la biblioteca, i fem diferents activitats al llarg de tot l'any, des de un taller de cistelleria o de patchwork, passant per tallers de cuina, fins a temes ja més de noves tecnologies, com últimament hem fet algun curs d'impressió en 3D, o un de robòtica com el que hem fet ara amb el Toni. Vull dir, una mica intentant-nos adaptar a la variada demanda de la gent que tenim aquí.